En societats tan plurals com les nostres, és bàsic trobar aquells elements de cohesió i aquells elements que poden fer possible que persones ètnicament distintes, culturalment distintes, religiosament distintes, generacionalment distintes, puguin fer coses junts. Conèixer, trobar-se, reconèixer mútuament i respectar-se. Afortunadament, hi ha diverses activitats que ens permeten fer això. Activitats que tenen a veure amb el cant coral, activitats que tenen a veure amb fer un casteller, activitats que tenen a veure amb el teatre, però també activitats de signe esportiu. El futbol, el bàsquet, el fons, aquest tipus d'activitats tenen la capacitat de cohesionar persones amb un tipus d'activitat física, però que acaba sent un pretext perquè es reconeguin, es coneguin, es valorin i a la vegada també perquè trenquin molts tòpics que mútuament tenen unes col·lectivitats amb les altres. Amb això vull dir que hem d'enfortir extraordinàriament aquests tipus d'activitats que ens uneixen i que fan possible la cohesió i no la multiplicació d'entitats que aparentment són ciutadans d'una mateixa ciutat, però de fet són àtoms aïllats o inconexes els uns respecte als altres.